El teixit productiu de les comarques de la muntanya alacantina porta anys destacant per la seva capacitat de resiliència. Un teixit que està composat majoritàriament per pimes i que fa de l'emprenedoria una de les seues principals capacitats. Un fet que, des de la crisi econòmica del 2008, ha provocat que administracions i ens empresarials promoguin iniciatives que ajuden a fer realitat idees emprenedores. Una d'elles és la que acaba de llançar la Conselleria d'Economia Sostenible sota el nom de Programa LLAM 3i, una iniciativa de triple impacte que busca accelerar projectes empresarials nascuts de l'emprenedoria. Tots ells estan convocats a un concurs que seleccionarà aquells més destacats per a aportar-los un total de 55.000 euros en premis que els ajuden a convertir-se en realitat. Un comitè d'experts serà l'encarregat de seleccionar aquells projectes emprenedors més destacats, posant especial atenció a aquells relacionats amb la innovació social i tecnològica, el cooperativisme, la digitalització i la sostenibilitat. El període per a presentar-los està obert fins el proper 18 d'abril.